Continuant, en el mòdul 4 vaig a parlar-vos en aquesta lliçó 5 sobre natostoma, capilària i dioctofime. La ingesta de peix cru, així com de granotes, pot ocasionar en l'ésser humà hematodiasis menys freqüents com la nactosomiasi, capilariasi i dioctofimiasi. Concretament, les espècies del gènere natostoma són nematodes de l'ordre dels espiruris, les larves infectives mesuren uns pocs mil·límetres i el més característic de la seva morfologia és la presència a la part cefàlica de quatre files de ganxos que són molt importants en la seva classificació sistemàtica. Natostoma presenta un cicle trietorese aquàtic d'aigua dolça en el qual diversos mamífers són els hostes definitius. Els primers hostes intermediaris són els copèpodes que formen part del plàcton i alberguen la larva L2 o L3 jove de manera que quan aquests copèpodes són ingerits pel segon òsteo intermediari, ja siguen peixos o granotes, desenvolupen la larva i la tres infestant per als humans. En aquest cicle també s'intercalen hostes paratènics, com poden ser serps o aus, de manera que l'ésser humà, que és un hoste accidental, es pot infestar ingerint el peix, les granotes o la carn d'aquestes serps i aus en les larves. També és possible que l'ésser humà s'infecte bevent aigua contaminada amb escopèpodes, que estan parasitats, i en el cas de natostoma, ispirum, també ingerint carn de porc. Tot i que aquest és l'hoste definitiu que alberga els adults a l'estómac, l'estadi de l'arbari completa el seu desenvolupament a la musculatura, en la qual cosa també és possible infectar-se a ingerir la carn de porc en aquestes larves. La majoria de casos s'han donat en països asiàtics, encara que també hi ha hagut casos esporàdics en els continents africà i americà. Els símptomes poden aparèixer de manera immediata si s'han si ingerit moltes larves, són símptomes gastrointestinals i, dependent d'on s'ubica la larva, poden donar-se símptomes a nivell cutani, ocular, visceral o els més greus a nivell cerebral. En el diagnòstic, sempre en aquestes espècies és molt important saber eh, on s'hi ha viatjat, si s'ha estat a un país endèmic, sobretot asiàtic, i també què s'ha menjat, si s'han menjat granotes o peixos poc cuinats. I per diagnosticar-lo, eh, a, a nivell morfològic, cal estreure la larva i analitzar-la. Capilària filipinensis és un nematode de l'ordre de los triquinèlides. L'adult intestinal no són grans, sempre la femella una mica més gran que el mascle, els sous són ovalats d'una mida màxima de 45 micres de llargària amb una coberta molt gruixuda i dos mamelons polars, com es pot observar a la figura 3. El seu cicle és aquàtic, en aquest cas dieteroxè, d'aigua dolça, que es dona entre l'hoste definitiu, normalment són auspicívores o l'ésser humà, i espaisos, els ous que eliminen l'oste definitiu acaben infectant els peixos on, desenvolup on es desenvolupa la larva i l'altre infestant de manera que l'ésser humà l'adquireix al ingerir-les i a l'intestí es desenvolupen els adults. Els ous hissen en les fentes o poden embrionar-se i donar larves en el mateix intestí, eh, tornant a donar adults. És a dir, es pot produir una autoinfecció endògena que augmenta la càrrega de paràsits intestinals. El nom de Filipinensis és per un brot que hi va haver a Filipines eh, que va donar nom a aquesta espècie. A part del sud-est asiàtic, també s'han trobat eh, casos a Egipte i algun cas eh, esporàdic al, al continent americà. Quan hi ha molts paràsits, a causa d'aquestes autoinfeccions, els símptomes són de localització gastrointestinal, amb diarrea, dolor abdominal, borborismes, que són sorolls intestinals, es per pes, electròlits i s'han donat casos de cardiomiopaties, cardèxies i fins i tot la mort. El diagnòstic és morfològic, amb de, detecció d'ous embrionats o no embrionats, larves i fins i tot adults en les fentes del parasitat. Finalment, dioctofime renale és un altre nematode de l'ordre de, de dioctofimàtida. Se'l coneix com el cuc gegant del ronyó perquè és el nematode més gran que parasita l'ésser humà, la femella pot mesurar fins a un metre de llargària. Aquesta femella eh, pon ous que apareixen en l'orina dels parasitats, de coberta irregular, no perculats i no embrionats. El seu cicle biològic també és dieteroxia aquàtic d'aigua dolça amb diversos mamífers com a hostes definitiu. Els ous arriben per orina a l'aigua i els hostes intermediaris són un tipus de sangoneres on es desenvolupa la larva L3. S'intercalen els hostes paratenis, peixos o granotes, que ingereixen aquestes sangoneres i mantenen la larva L3 infectant. Aquesta larva eh, presenta un esòfag moniliforme i l'ésser humà s'infesta al ingerir aquests hostes paratènics. Hi ha poc casos, pocs casos de dioctofimia la majoria del s'han detectat a la xina i en la majoria dels casos el paràsit afecta el ronyó en més d'un 80% encara que hi ha altres casos en què es veu afectat el teixit subcutani i això és degut a que la larva no arriba a assolir els ronyons. Els símptomes quan el paràsit està al ronyó són dolor abdominal, necessitat d'orinar i fer-lo de manera freqüent, eh, dolorosa, hematúria... Els casos ectòpics són nòduls subcutanis associats a pruïtxa. El diagnòstic eh, eh, es diagnostica eh, per la presència d'ous i, i fins i tot larves en la orina i com sempre és molt important saber on s'ha viatjat, per exemple a països asiàtics com la Xina i què s'ha menjat, granotes o poc cuit. Els casos ectòpics es diagnostiquen per biòpsies. Aquí es mostren les referències bibliogràfiques i enllaços d'interès per aprofundir més en, en aquest tema, així com les referències de les figures que han aparegut, aparegut en ell. Moltes gràcies.